Si ara fa 10 anys va ser el Ball de la Candela, en aquestes decenals, un grup de ballencs i ballenques vinculats a diferents entitats s'han proposat recuperar el Ball de la Rosaura. Un element documentat per Narcís Oller, que també va formar part del seguici cerimonial de la ciutat al segle XIX. El Ball de la Rosaura tindrà un caràcter extraordinari, que es representarà únicament per les festes decenals, a la Mare de la Candela de 21+1, i d'alguna manera entronca amb la tradició que hi havia aquí a Valls de fer les coses 10 anys en 10 anys. El ball, amb la participació de trabucaires, originalment s'escenificava en castellà. Per això, la primera tasca dels impulsors de la iniciativa s'ha centrat a traduir i adaptar el text. Pere Navarro, Toni Baciana i Magí Sunyer n'han estat els encarregats. És un text originàriament en castellà, que no s'havia traduït mai ni s'havia representat mai en català. Aquí sí, ho farem en català. També per un tema, com comentava l'Aida, si estem tractant uns fets contemporanis que volem que connectin amb el públic, també creiem que havien de connectar amb la llengua. Cristina Buixadera està l'encarregada de composar la música d'arrel tradicional que acompanyarà la representació teatral. El ball parlat serà itinerant i es representarà el 3 de febrer pels carrers i places del nucli històric de Valls. Els responsables del ball faran un intercanvi per poder-lo finançar.